L'estiu és una època en la qual tradicionalment molts joves aprofiten per apuntar-se a l'autoescola. Un sector que n'hem parlat alguna vegada, està vivint una època complicada amb molta saturació a l'hora de pujar a examen. Sí, aquell mal moment, Sí. El que, bueno, jo com a mi em vaig passar Nervis. no un mal moment, sinó tres. Perquè, clar, fins a la tercera, de fer l'examen pràctic amb tres valerianes a sobre, i ja, si et feien sortir a la carretera i posar la cinquena, dius, ai, que feia com una miqueta de por. A mi em feia por. Però què esperaves, que no passar de la tercera? Bueno, jo amb la quarta ja en tenia prou, De fet, em van fer sortir a l'autovia i llavors jo no m'atrevia a fotre la cinquena i em van aprovar aquell últim dia i l'instructor, l'examinador, em va dir bueno, la pròxima poses la cinquena, d'acord? I dic, vale, gràcies. Però nosaltres ens traiem l'examen com a novells no podíem passar dels 80. No. Potser portaves el cotxe una mica revolucionat, però es podia fer. Un momentet. Doncs mira, ara que parles de marxes, de posar la cinquena, la quarta i canviar, es veu que cada cop hi ha més demanda per treure's el carnet de conduir per a cotxes automàtics. Evidentment, no cal canviar de marxa, perquè allà va sol. I hem dit, doncs saps què? Truquem al nostre professor d'autoescola de confiança i li preguntem com és això. És l'Alejandro Requena, professor i director de l'autoescola Requena i de l'autoescola Positiva. Alejandro, bona tarda. Hola, molt bona tarda. Hòstia, Alejandro, estàs aquí que estàs fent pràctiques. O exàmens. O examen. No, examen he fet fa una hora. Ja que hem acabat els exàmens. I com han anat? Han aprovat o no? Mira, de 4 m'han aprovat 3. Molt bé, molt bé. Un bon resultat, Hi ha algú que no ha marxat gaire content, però els altres 3 com a mínim sí. 3 sí, bueno, escolta, amb el 75%. Fa temps, ara parlàvem d'aquesta tendència, no?, de que cada cop hi ha més alumnes que volen pujar examen només per treure's l'examen de conduir amb un cotxe automàtic, amb el canvi de marxes que no sigui l'habitual, el de canvi normal. Des de quan fa temps que noteu aquesta tendència i des de quan es pot pujar examen, entenc, no? Sí, suposo que sí. De fet, si l'alumne que m'ha suspès se l'hagués tret en automàtic, segur que aprova, perquè ho ha fet molt bé i a la incorporació li ha faltat reduir marxes i donar gas. Hi ha una tendència increixendo pel carnet automàtic, sí que és veritat. Per què? Perquè diverses coses. Els cotxes tenen una tendència tecnològica i és que els híbrids endollables, els elèctrics, són tots automàtics. Llavors, hi ha molta gent jove que es troba ja a casa que té un cotxe que ja és automàtic. Per què vol un cotxe manual? Ja no el volen. I després, perquè està a punt de desaparèixer, en 2 anys o 3, com a molt, desapareixerà el còdic 78. Què és el còdic 78, us preguntareu? A veure. Us estàveu preguntant, no? Sí, ho tenim com a pregunta, de fet, aquí, vull dir que sí que ens ho preguntàvem. Molt bé, doncs el còdic 78 és el còdic que surt al teu carnet, al teu permís de conduir, quan et treus el cotxe només d'automàtic. I és que, clar, quan et treus el cotxe només d'automàtic, només pots portar automàtics. Quin és el problema? Que si després amb el temps vols portar un de manual, has de tornar a fer l'examen. Tot? Sí. No, només les pràctiques. Però bueno... Sí, clar, sí. Ja és una miqueta complicat, ja, una altra vegada l'examen, i encara que portis cotxe, és un examen, d'acord? Què passarà amb això? Que amb 7 hores de formació a l'autoescola ja podràs portar cotxe manual. És a dir, que et podràs treure el carnet d'automàtic, després incloure 7 hores de manual i sense examen només faràs el d'automàtic i ja tindràs els 2 carnets. Hòstia, a mi em sembla... Si t'hubiera conocido antes, perquè a mi em van fer aparcar en pujada. Clar, és que ara anava a dir, això, pels pobres que s'han tret l'examen en marxes, és un agravió, Perquè, clar, almenys quan et facin fer l'examen de conduir, que t'entrin a Francesc Macià, que és lo difícil, si vas amb un canvi automàtic. Clar que sí, no? És un avantatge, clar. Hi ha una tendència a afavorir el cotxe automàtic. Per què? Perquè es vol electrificar la flota. I si la volem electrificar, la gent ha de tenir un carnet automàtic. I què passa? Que diu molta gent, és que és més fàcil de treure. Bueno, has de conduir. El que és molt important és entendre que si jo porto un cotxe automàtic, el que sí que puc dedicar la meva concentració al que passa a fora del cotxe. I això és seguretat. Clar, aleshores, això és seguretat, estàs dient que és una tendència perquè es acabarà sent així, tots els cotxes seran automàtics, però això implica que vosaltres, com a autoescoles, haureu de canviar la vostra flota de vehicles. De fet, fa poc vam tenir una reunió important
a nivell de tota Barcelona i província. Va vindre un enginyer del grup Stellantis i ens va dir que no ens ho pensem, que si volem canviar els cotxes automàtics, a més, que siguin elèctrics. I és que guanyarem molt, guanyarem en seguretat, guanyarem en comoditat i guanyarem també en economia, perquè són cotxes que, si tu el carregues a casa, gastes molt menys. Jo ara penso, a veure, Alejandro, aquesta gent que tu els coneixes i potser abans tu eres com ells de no, jo em marxes, tu. Perquè m'agrada conduir. Perquè automàtic no és conduir. Això és per la gent que no en sabeu. Això, clar, ara canviarà aquesta visió. Hem de canviar els paradigmes, perquè aquesta gent que et diu jo vull marxar perquè això és conduir, segurament al seu cotxe porten l'Spotify i no porten un vinil. Segur! Això passa, és així. Hi ha moltes coses que si ens convé, canviem i avancem. I si no, ens convertim en romàntics, no? Romàntic de les marxes. Aleshores, ara mateix, què recomanes? Que si algú s'està traient el carnet de conduir, que opti per treure-se'l directament amb automàtic o de moment que encara vagi a treure-se'l de forma normal i corrent, que és en marxes? Això va a gustos, però és evident que si hi ha una persona que dubta si treure's el carnet d'automàtic o de manual, si estàs dubtant, tira cap a l'automàtic. Ja després, ja veurem, perquè és que és obligatori que facin lo de les 7 hores. D'aquí un any, d'aquí 2 anys o 3, si vols portar marxes, fas les 7 hores i ja està. Aquella gent que dubta de em trec el carnet o no, és que jo les marxes, automàtic. I si hi ha gent que vol ser pràctica i a casa seva ja tenen cotxe automàtic, que no dubti. Però escolta'm, perdona. Automàtic. Sí, d'acord, automàtic, però ara està pensant, si en un curs de 7 hores, o sigui, tu treus el cotxe a les pràctiques amb un automàtic, i després amb un curs de 7 hores ja tindré per conduir un de marxes. Amb 7 hores no s'aprèn a fer anar bé el canvi de marxes, ni l'embrague, Aquí discrepo, perquè sóc el profe jo soc el profe d'autoescola. Ostres, doncs a mi jo vaig necessitar moltes pràctiques. Clar, perquè tu anaves mentre conduïes i n'aprens a portar les marxes, a sobre has de mirar cap enfora, i si hi ha un stop, i si hi ha un pas de vianants, i si hi ha una intersecció que tinc o no tinc prioritat. Clar, ajuntar tot. Però si tu ja saps conduir, amb 7 hores, t'asseguro que saps portar manual, segur. Per tant, hauràs de tenir uns anys de carnet automàtic per fer mínimament aquest curs, perquè també necessites unes hores per integrar la conducció. Vull dir, tu surts de l'autoescola... Et veig molt preocupada, Tu ja tens el carnet amb marxes, tranquil·la. Sí, però vull dir, estava pensant igual que el de moto, no? Que tu tens el de moto gran, però no pots agafar el de gran cilindrada si al cap no portes 2 anys, crec, i després fas un curs a l'autoescola. Vindria a ser una miqueta així? A veure, es planteja inclús una formació dual, és a dir, que jo comenci amb automàtic, a la meitat de la formació faig les 7 hores, ja sé portar un manual, i continuo amb l'automàtic fins a acabar l'examen. És a dir, no penso que faci falta una experiència de 2 o 3 anys. Una vegada que tu ja portes l'automàtic, ja et defens, fas les 7 hores i després continuem amb automàtic i ens examinem. Bueno, doncs serà més escolta'm, pràctic, escolta'm, això segur. Aquesta és la tendència. N'hem parlat amb l'Alejandro Requena. Alejandro, doni les gràcies a la persona que tens esperant dins del cotxe, perquè veiem que hi ha algú esperant. La Nerea. La Nerea, gràcies. Que vagi molt bé les pràctiques, Nerea. I moltes gràcies a l'Alejandro Requena, professor i director de l'Autoescola Requena i de l'Autoescola Positiva. Que vagi molt bé la tarda, Alejandro. Gràcies. Adéu, bona tarda. Bona tarda. Si sintonitzeu Òrbita B... Totes les músiques que escoltarem avui